Molt bon dia, és dijous. Si teniu més de 55 anys i us agrada la poesia, atents, que encara sou a temps de participar en un concurs. De seguida us ho expliquem. Coneixem una noia francesa que va canviar el seu país per Badalona i posem aires americans avui amb música en directe, tot plegat d'aquí una estona. Fins ara.